contactar fa un temps per internet, bueno, jo soc un aficionat a les samarretes també per parlar de fer un llibre i si podia ajudar-li a fer el pròleg. I ràpidament no vaig tenir cap problema, va costar una miqueta perquè escriure ja ho tenia una miqueta oblidat, però bueno, amb molta il·lusió perquè a veure, parle de viatges, parle de samarretes i coses que durant la meva vida, tant una cosa com les altres, les he portat a terme molt amb el futbol. Bueno, Historias de camiseta, relatos de otro fútbol, un libro, un homenaje más bien al fútbol más modesto. Es uno de los motivos por los que también estamos hoy aquí en la sede del Inter Escaldes, un club de Andorra, un club modesto, un club de los que cuento historias en este libro. Son 15 capítulos, 15 equipos, que yo creo que recogen un poco la esencia de ese fútbol que no es tan conocido, que no es tan popular, pero que desde luego pues tiene una serie de hinchas, una serie de componentes, ¿no? que lo hacen, por lo menos para mí, para mucha más gente, vibrante y mucho más emocionante que lo que puede ser, por ejemplo, en España la dicotomía, ¿no? Real Madrid-Barcelona. Tenía, por ejemplo, ocasiones de haber contactado incluso con algún jugador de primera y tal, pero creo que Hilde es el exponente perfecto para este libro, coleccionista de camisetas, un representante de ese fútbol más modesto y bueno, en cuanto vi la ocasión, la verdad es que siempre ha estado muy cercano, muy amable, estoy muy agradecido por ello. La meva passió sempre han sigut les samarretes, ja des de petit. Me'n recordo que anava a escola amb la samarreta dels equips, el fet que mon germà també jugués feia que no tingués accés a certes samarretes i explicar com començava tot, no? Quan anava de viatge amb els meus pares doncs tenia la il·lusió d'anar al camp, a buscar la samarreta, com va començar tot amb la selecció, el primer partit que vaig canviar contra Letònia i a poc com ha anat creixent tot això, no? La veritat que tant el que diu ell, els viatges, les samarretes, tot el futbol, doncs, està relacionat amb la meva vida i quan m'ho va comentar, a veure, si m'hagués dit a fer un pròleg d'un llibre de física nuclear no l'hagués fet.